Bon dia, sóc la Marina i avui estem amb l'Aline, estudiant de Medicina. Aline, de quines altres maneres es pot entrar a Medicina si no es treu la nota? Podeu entrar mitjançant un cicle formatiu de grau superior que dura 2 anys i la nota que traieu al cicle equival a la mitjana de batxillerat i a la de la fase general de la selectivitat, amb la qual cosa només us hauríeu de presentar dades específiques. Si no, també podeu entrar a una altra carrera i demanar un canvi de grau. És una manera una mica més complicada perquè hi ha un percentatge de places reservat i perquè se us demana que us reconeguin un 30% dels crèdits. Si teniu una bona mitjana de batxillerat però heu fallat a la selectivitat, podeu repetir la selectivitat l'any vinent. Perfecte, moltes gràcies. Yes. Adeu. Adeu.